mi em diuen Vicent Banyó i Banyó. Vaig néixer el 22 d'agost de 1930 en la Ereta de Ferre de Bocairent. Este apodo de Borjo de Mauelo, que Mauelo era propietari del mas de Borjo en aquells temps. I per això era el tio Vicent Borjo i a la meva família ha heretat els Borges. I últimament ja en coneixen més per Sargento Major que per el Borjo. Com en la meva joventut precisament va ser la més mala que va passar a Espanya, que va ser quan fins a 6 anys anàvem als pàrvuls. Però a partir de 6, que en l'any 36 va ser quan es va alçar la guerra espanyola, l'escola era molt difícil i la teníem i anàvem igual a escola, però anàvem els xiquets fins als 8 i 9 anys vam anar. I a partir d'ahir, quan es va acabar la guerra, entonces ja vam ingressar en el nou ministeri i ja anàvem per edats a les classes. Quan vaig complir els 14 anys, estava ja a casa i en els 15, entonces mos quidraven per el sindicat. I els xiquets a mi em van quidrar l'endemà de Reixos, precisament, perquè em van quidrar que de casa mestre feien falta i volien xiquets. I vaig entrar en casa mestre, però a fer xurros. Primer a fer xurros. I d'ahir vam anar ascendint a la secció de telers. I dels telers ja vam entrar a teixir en els telers i ahir vam acabar fins que es vam jubilar de teixidor en la empresa Juan Mestre. Quan eren ja de jovens, ja de 17 i 18 anys, claro, en aquell entonces hi havia poc en el poble que divertir-se i teníem el futbol, que és el que els xicons començàvem, i per mig d'amics teníem equipos. Després també, en aquell temps, també tenies afició un poc i quan venia el temps d'estiu anaves a banyar-te i anàvem precisament a una baseta que avui ja no està en el Mas Giner, que allò va ser el mamaor d'ensenyar-se tots els xiquets a nedar, perquè era una baseta adequada per ensenyar-se. Després també entre els amics i coses anàvem reduint i teníem afició i en quan fèiem alguna excursió, com anava a peu al coll, com en alguna altra ocasió com amics en bicicleta a València en un dia, i així passàvem la joventut. Ja quan venies de la mili que te n'anaves, entonces és quan ja pensaves, vaig a buscar novia, entonces. I per este ravalet del passeig, este carrer del ravalet que diem, i ahí és per l'esprà, per la nit, eixíem i anàvem. Anaves, t'arrimaves en una volta simpatitzaven, altres, i al final t'havies de decidir. I jo, al final, em vaig decidir per Paqui. Jo dic, Paqui, i ella també ho va acceptar i vam estar uns quants anys festejant i en l'any 58 ja, quan es van casar ja, vam passar a viure a Víctor Pradera en aquell temps. I des d'aquell any estem vivint en el mateix puesto, en la mateixa casa. I ahir també, d'ahir han nascut tots els fills que tenim, que són 6. Anna, Paqui, Vicent, Amparo, Antonio i Juan. Estem satisfets de que en aquesta vida hem complit
i hem servit el millor que ha pogut per tots els fills. En l'any 74 vaig entrar en l'Ajuntament y entonces estaba de alcalde don Vicent Colomer. Entonces yo le iba a decir, mire, a mí com la cosa està de Xina, em dona la conselleria de festes, que és la que menys faena té i menys preocupació, i abans diu, no, la de festes no te la donaré a tu. I va i em diu, tu vas encarregar-te, vaig a fer-te consellal de les obres del poble, encarregat de les obres. I jo estava, aquests 5 anys, com a consellal d'obres públiques. I en aquests períodes, en aquests 5 anys, el Tanyó van fer l'alcantarillat del barri medieval, que no n'hi havia, i també vam fer i vam inaugurar l'Avenida d'Espanya en l'any 79, quan van vindre les eleccions, la democràcia, vam acabar i vam cedir. Jo ja no vaig voler presentar-me per ningú costat ja més a l'Ajuntament. Jo ja havia complit com a ciutadà del poble i això havien de passar tots per ahí per saber el que és, no saber criticar i amagar el braç. Quan ja teníem 30 anys, de catequista, i després quan vam començar a fer junta nova i a començar el patronato en una junta, també vaig ingressar en la junta del patronato i jo em van posar com a encarregat de la clau i del local del patronato, de les coses que feren falta, com a encarregat i responsable del patronato. I nosaltres els diumenges, un grup de catequistes de 6 o 7, acabàvem ahir al catequisme i se n'anàvem un ratet ahir a l'hora de dinar, fem un aperitiu en casa Ximo i venia també el retorn d'aquell entonces, que era don José de Paz. I d'ahir vam estar uns anys i don José de Paz en l'any eixe diu, «Che, què ha pensat esta cosa, en això del panellet? Què vos pareix si nosaltres cada dia 3, des que estem ací, s'encarreguem de fer la missa i el panellet i el repartim?» Ah, doncs sí, mos pareix bé, els 6 o 7, que tots no van voler participar. I diu, i eixe dia això a gastos de l'encarregat de la missa i això, li costa els panellets i la missa a càrrec d'eixa persona. I vam arribar i vam iniciar any i acabem el 6, que era sobre el mes d'octubre, i el retorn, entonces pensem i diu, què vos pareix si ara ho presentàrem a les filaes a veure què diuen? Pues sí, mos pareix bé, si no s'haguérem repetit. I eso diem a les filaes i mos diuen, sí senyor, d'acord, cada filà s'encarregarà de fer el seu panellet, la seva filà, cada mes una filà, la que li toqui. I nosaltres vam acabar en octubre, pues, hasta el mes de febrer, de març, que eren després de festes ja va començar els espanyoletos. I va haver un paronet de 4 mesos que vam acabar, nosaltres ja no vam seguir, o van seguir ja l'actual, cada comparsa cada mes. Així va néixer el panellet de Sant Blai en Bocairent.
en aquells temps, claro, els xiquets en els marrocs i en els filaes en el poble no solien apuntar-se tants, perquè l'economia d'aquells temps no permetia coses i els filaes eren molt xicotetes. Jo, mon abuelo era marroc i mon pare era marroc, pues jo, mentre era xicotet, fins que no vaig anar a treballar, com a apuntar-me a Marroc, no. Però des de xicotet he anat contínuament al maset, en mon pare i en m'abuelo. I ja quan vaig entrar a treballar, ja em vaig apuntar en els Marrocs en l'any 45. I ja he complit ja els 75 anys en la filà. En l'any 83 no pensava en res i van vindre a buscar-me els de la Junta actual que hi havia entonces de festes. I vaig acceptar i jo dic, bueno, pues sí que puc fer-ho, d'acord, sí que ho fas. Ho vaig presentar i van tindre la Junta que elegir, fer votacions per veure si ho acceptaven o no ho acceptaven. I va eixir una majoria absoluta de que sí. I a partir d'entonces, pues jo estic continuant en l'associació com a sargento major. Hi ha que treballar per al bé de tots, no treballar buscant el meu profit i interès personal. Si es busca això, no seràs mai bona persona, perquè tens que tindre fallos garrafals si busques el teu. Ara, si és mirant el bé dels demés, entonces estaràs alegre i tindràs amics i tindràs de tots. És així en esta vida.